Què seria sense mi, maca? Digues per què traspasses les propietats als teus pares. Perquè no m'embarguin els béns, ho fa tothom. Per què me n'assabento l'última. Mira endavant. El que passa és que no m'estimes. Per sort, tothom és viu. Un accident brutal. Has rebut un cop molt fort. Així que aviat em donaràs d'alta, doctor. Perdona'm, que per poc no et mato. Però que no conduïa jo. Ens vam canviar, recordes? A partir d'ara tot anirà més bé. I creus en mi? Em creus? No és el seu comportament. I doncs? És com és ell. I com és ell? És un altre. Quins són els teus dubtes? És que ara em sento tan bé que tinc por de perdre-ho tot. I si es torna com era abans? Què seria sense mi, maca? Què ha passat? De què tens por? Em sembla que m'he mort. Mare, per què no em va interrogar la policia? Vaja, passa pàgina, va. A mi això no m'acaba de quadrar. Recordo que em va demanar que conduís jo. Masha, què penses fer? Masha, què tens? No t'hi obsessionis. L'únic que em queda com a metge és ajudar-te a recordar